Què em penso de la vida? Doncs que està molt bé... Que està molt bé. Sembla defensat, això? Sí, home, això el Woody Allen va dir que és l'únic lloc on pots menjar un bon bistec. Per tant, té raó, ja està. No? Uns bons cargols, passar una estona que estigui bé. És que el que no és la vida no se sap què és, per tant, no? Pensa en la vida, però és que és una cosa horrorosa i meravellosa, ho és tot, no? És l'únic que hi ha. No hi ha una altra cosa, per tant, mira, ho és tot. La vida és una cosa que cada qual se l'ha d'agafar a la seva manera, perquè no tothom viu igual, no tothom pel medis o pel que sigui, no? Llavors la vida s'ha d'agafar com ve. I si convé fer una truita, donar-li la volta, no? Si ve a mal dades, doncs mirar de no embestir com els toros a la paret. Esquivar-la i buscar un altre sistema. Que és una mica estafa. És una mica estafa perquè quan ens donem compte, quan comencem a reflexionar en el que val la vida, ja s'ha passat tot. I això és genèric, perquè els joves que comenceu molt joves ja a pensar en això ho passeu molt malament, ja que és una mica frívol amb el pas del temps. Perquè si comenceu a pensar, ostres, és la vida, tinc 30 anys, o tinc 25, o tinc 18, i tindré un dia 70, Déu meu, quin problema. Això és fatal. És quan arribes als 70, o quan arribes als 60, o quan arribes als 50, que dius, escolta, comencem a pensar-s'ho això. Soc feliç en el que faig. La vida és l'única cosa que se'ns ha donat. Penso que és desgraciat el que no la té, o desgraciat el que decideix anar-se'n i abandonar-la, que és l'últim acte de llibertat de l'home. De moment no tinc cap ganes de suïcidar-me. Está bien. Que me he dado tanto, ¿no? Només aquella cançó. Que diu que s'estima la vida, que me ha dado tanto. Que me ha dado tanto. Tot és una mentida. Tot és una mentida. Si tu no t'espaviles a tindre el que sigui, treballant, o que algú te deixi una herència, de lo de més, res. És com un festival, la vida, no? Entens què vull dir? Si te'n recordes, fan un recordatori quan ets petit, em sembla. Com vius? Hòstia, és fantàstica, aquella edat. No tens cap responsabilitat, tot és com nou. Després ja, l'altra època és una època més d'acció i de compromís i al final és una època més de decepció, però a la vegada també, quan dic decepció, vol dir que les coses no són com un s'imaginava, no? I més lentes. Però tampoc són etapes. En l'època que et tocaria no actuar gaire, pots actuar, perquè pots tenir una altra vegada il·lusió i acció i tornar-te a sentir... Penso que això, la vida és això, és un mar que té diferents posicions, hi ha moments de pau, moments... I tu estàs allà dins d'aquesta espècie de massa. M'agrada. Perquè la vida és la vida d'una persona, Jo ara ja sé això. La vida d'una persona és un fenomen físico-químic. És una transició de la matèria. Cada persona és una història. Cada persona és una història diferent, que formen el complex d'un poble, d'una nació i de tot. Que si tothom fos exactament igual, semblaria... Ni les muntanyes no són iguals, tot és diferent. L'home fa un d'això, segueix una vida que no és la que la naturalesa va concebir. En aquest món no hi hem vingut per treballar ni per ficar-nos en tota aquesta sèrie de lius en què estem. L'home només ha vingut igual que els animals de la selva, per vegetar. L'home és un animal igual que els de la selva. És un acord evolutiu. És la matèria que és com les pedres, que són les coses que són i estan, i són on estan i estan el que són. Hi ha un tros de natura que es va accelerar i necessàriament en lloc de l'entropia ha accelerat un tros de natura. Algú deia l'home és la natura prenent consciència de si mateixa. Però es pot dir també que és un tros de natura absolutament accelerat, recalentat.
Jo dic sempre això, estar a 36 graus i que el meu entorn estigui a 28 o 42 és absurd. Vol dir que per mantenir aquesta temperatura i per mantenir funcionant els meus budells i les meves neurones tinc que estar mantenint una tensió respecte a l'entorn. Freud en l'instint de mort, digue-li com vulguis, digue-li H, és com un desig de tornar a la sintonia i la sincronia amb les coses. I si ets viu, no. Has d'estar defensant de fer pimpes. És un tros de natura absurdament, impúdicament accelerat. Per exemple, m'agradaria ser fet de rellotge o de coses que les obres, i tens una peça i la tornes a posar i una cosa, clar, també és meravellós. Doncs això, de la vida això, que és un tros de natura anguniosament accelerada. I per tant autoconscient, i per tant que té sentiments respecte al seu entorn, en lloc d'estar en sintonia orgànica o orgàsmica o oceànica amb l'entorn. La vida és algo meravellós, i que sobretot et dones compte quan se'n va algú o quan tens problemes, la vida és algo meravellós. Tu estàs content? Estàs content? Sí, home, si no estic content jo, no? Seria bastant injust, no? Collons, la vida. La vida, mira, hi havia un Montalbán que deia que era com un galliner, curta i plena de merda. També és cert, però el que passa que la vida has d'intentar buscar-li la banda positiva. Jo crec que és un regal de Déu, la vida. A mi m'agrada comparar-la amb un viatge. I llavors tu has d'intentar que el viatge sigui el més agradable possible i anar doncs, a molt de llocs, conèixer molta gent, assimilar d'allà molta cosa, tu també donar-los, és això, és un constant donar i rebre. Bé, jo a vegades pensava molt de la vida i ara penso que hi ha moltes contradiccions, que hi ha persones que tenen molts de problemes i hi ha persones que possiblement es compliquen l'existència com tothom i jo me l'he complicada més que ningú i que possiblement això de la vida ara hauríem de començar. O sigui, ara t'imagines que em diguessin tu ara tens 65 anys i és de broma. Ara torna a néixer i ara sí va en sèrio. Diuen que tot s'ha d'aprendre, no? Per tant, hauríem après a viure i a la segona vegada, doncs, sabríem viure. La vida que és un badall que no té mida i fem mitja volta i endavant. Perquè jo diré que és el món. Que és una bola tremenda. Optant el que viu de renda com qui cap té mal de caps. Si ets massa bo, tothom riu. I de la bondat n'abusen. I si ets dolent sempre t'acusen. I et rapten si ets massa viu. I si un quartet t'has gastat, que ets malgastador fan córrer. I si en lloc de barret dus gorra, ho estalvies quin agarrat. I si llegeixes en tot goig, estudies i t'apliques, et diran, noi que et capfiques, veiem si tornaràs boig. Si algú a revés ho fa, gens ni mica no estudia, li diran, Ave Maria, quin ruc més gros sortirà. Si bé t'avilles diran que ets un presumit de mena, si no n'ets, gira l'esquena que els que són de tu riuran. Però què fem tots, un cop cansats de la vida? Un badall que no té mida, mitja volta i endavant.